UB Emprèn. Aprèn a emprendre amb la Universitat de València. Eres estudiant o alumni de la Universitat de València? Eres PDI i vols especialitzar-te i introduir noves metodologies i formats innovadors en l'aula? O t'agradaria que t'ajudarem a crear una aula d'emprenedoria en la teua especialitat? Vols formar-te i completar el teu expedient universitari amb competències d'emprenedoria? Tens una idea, un negoci o un projecte d'importància social o mediambiental i t'agradaria rebre assessorament per impulsar-lo? T'agradaria aprendre a treballar en equip amb estudiants d'altres campus, conèixer i contactar amb empreses i professionals i superar reptes d'innovació reals? En definitiva, vols aprendre a emprendre? UB Emprèn pot ajudar-te. UB Emprèn és el servei de la Universitat de València que promou l'especialització dels campus en emprenedoria i intraprenedoria i ofereix formació, assessorament i suport per a impulsar idees i projectes innovadors que contribuïsquen al desenvolupament professional dels estudiants i el progrés de la societat. Què t'oferim? Suport i assessorament acadèmic i tècnic en totes les fases de desenvolupament del teu projecte, ideació, disseny i validació, fins a la posada en marxa del projecte. Programes de formació en emprenedoria o intraprenedoria amb especialització en emprenedoria social, inclusiva, femenina, rural i corporativa i en sostenibilitat i mobilitat intel·ligent. Formació complementària i accessible per a estudiants de totes les branques de coneixement, ciències socials i jurídiques, salut, ciències, enginyeria, educació i arts i humanitats. Llocs físics i virtuals de cocreació i cotreball per a desenvolupar i fer realitat el teu projecte. Agenda d'activitats de formació permanent en metodologies àgils i competències emprenedores i professionals. Què pots obtenir o a què pots accedir? El certificat de competències i tècniques emprenedores, al Centre Universitari d'Emprenedoria, on pots comptar amb l'assessorament tècnic de professors i professionals i connectar amb estudiants d'altres campus per a desenvolupar el teu projecte. A pràctiques externes d'emprenedoria amb especialització rural i internacional. A beques de formació complementària en emprenedoria segons el teu nivell, inicial, intermedi o expert. A concursos i premis locals, autonòmics, nacionals i internacionals d'emprenedoria i intraprenedoria universitària. I ajudes econòmiques per a desenvolupar la teua idea. UB Emprèn col·labora amb institucions i empreses de l'ecosistema innovador per ajudar-te a completar la teua formació i donar vida a les teues idees. No podem contar-te tot el que podem fer junts, però sí escoltar-te i adaptar-nos als teus reptes. Com pots contactar amb nosaltres? Per la pàgina web, per les xarxes socials, en les oficines dels campus de Blasco Ibáñez i de Tarongers, en el punt d'assessorament, per telèfon, per correu electrònic i pel butlletí informatiu.